El Consell Comarcal de la Terra Alta ha estat present a la Fira Internacional de Turisme a Madrid, on avui es presentaven també els productes de la comunitat valenciana, amb l'objectiu de potenciar els atractius del nostre territori. Benvinguts a l'informatiu al Dia Territori Sénia. És dijous 24 de gener. Avui, a més d'aquestes notícies, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. A la comarca dels Ports, la xarxa viària s'ha vist afectada per la neu. Durant les darreres hores del dimecres, la pluja es convertia en neu, dificultant al matí del dijous la circulació a la CV12 i la CV15, entre altres carreteres comarcals. La Cort d'Arbitratge de Madrid ha donat la raó a l'empresa de fomento de construccions i contrates en el seu litigi amb l'empresa pública Aquamed, pels treballs de descontaminació del pantà de Flix. L'Ajuntament d'Amposta formalitzava aquest dilluns la venda d'una de les cinc parcel·les al polígon industrial de l'Oriola, que l'entitat va posar a la venda a preu assequible per a favorir la implantació empresarial. El Festival Aragó Negro torna a fer parada aquest cap de setmana a Vall d'Erroures, amb un seguit d'activitats entorn a la novel·la negra, on no faltaran alguns dels escriptors més importants d'aquest gènere. El Consell Comarcal de la Terra Alta ha estat present a la Fira Internacional de Turisme a Madrid. La seva presència s'ha centrat en la via verda i les rutes cicloturístiques de la comarca a l'estant del Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació de la FITUR. La Fira Internacional de Turisme, FITUR, s'està celebrant a Madrid des d'ahir fins al proper diumenge. És una de les fires que plega a més visitants, tant del sector públic com del privat, i la més important de l'Estat. Les Terres de l'Ebre també han estat presents amb la presència de fins a 8 poblacions, el Canà, Emposta, Escó, Camarles, l'Ampolla, Tortosa i la Ràpita. Des del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona i el Govern de la Generalitat han coincidit en que el públic espanyol és molt important pel turisme català, i aquest és un dels motius principals pels quals s'assisteix a la Fitur any rere any. És molt important pel turisme espanyol, que és un dels turismes del turisme més rellevants que venen tant a Costa Daurada com a Terres de l'Ebre. Però, a més a més, jo crec que el destacable és que venim amb, amb una fórmula que és de, de, de venir conjuntament. És un mercat molt interessant per nosaltres i tenim molt d'interès. Representa aproximadament un 8% dels nostres ingressos eh, com a turisme i un 14% en, en qüestió de l'afluència de visitants. I, per tant, intentem eh, consolidar la nostra presència que ja és continuada aquesta fira, per tal de fidelitzar aquesta clientela que tenim si la podem millorar per descontar però intentar fidelitzar-la. Durant el primer dia de la Fitura, el territori del Sénia va tenir un gran protagonisme amb la presentació del web de les Oliveres mil·lenàries i les experiències d'oleoturisme. Quiero destacar la capacitat de col·laboració entre administracions: la Generalitat Valenciana, la Generalitat de Catalunya, la Diputació de Tarragona, la Taula del Sénia buscando interessos comuns, una major eficiència i major capacitat de generar valor a nostres propostes. Un projecte que nascut gràcies a l'acord entre el País Valencià i la Generalitat de Catalunya, en col·laboració de la taula Sènia i les Diputacions de Tarragona i Castelló. La presentació del web d'experiències turístiques a les Oliveres Milenàries va anar a càrrec de David Esteller i es va dur a terme a l'estant de la Generalitat Valenciana. Al web s'hi poden trobar totes les experiències turístiques on destaquen l'oleoturisme a Mestrella, l'esmorzar entre oliveres mil·lenàries i la visita al Museu de l'Oli. El web és www.oliveresmilenaries.com El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, en el Dia de la Comunitat Valenciana a Fitur, insistia en l'objectiu de dotar de visibilitat al turisme experimental, amb productes llestos per comercialitzar, potenciant els nostres atractius i el concepte d'hospitalitat. L'estand de la comunitat valenciana a Fitur disposa d'un espai en el qual es divideixen els productes en quatre blocs, Mediterrani Actiu Esportiu, Mediterrani Gastronòmic, Mediterrani Cultural i Mediterrani Rural Natural. En aquest últim s'han creat cinc grups de treball, el Mediterrani Actiu, el 3-5, i el Mediterrani Cultural, 4, que són Territori Bòrgia, Ruta del Grial, 3 de Ruta de la Seda i Camins de Dinosaures. En aquests grups de treball participen activament més de 190 empreses. Sabemos que durante este tiempo se está haciendo un gran trabajo, sobre todo por parte de los profesionales, los trabajadores, las empresas y el conjunto de la ciudadanía valenciana a través de la hospitalidad, a través de la amabilidad, a través de intentar que cada viaje sea una experiencia inolvidable. Y eso lo hacemos entre todos. Y por tanto, hoy estamos aquí en el momento valenciano haciendo una exhibición de unidad y de sobre todo de oferta hospitalària, de oferta de qualitat, de oferta intel·ligent, transitant hacia esa nova economia, però sobretot des del factor humà que és fundamental en el turisme. En aquesta edició de Fitur es presenten més de 450 experiències turístiques diferents, tant a través de la web com en aplicació mòbil. A primeres hores d'aquest dijous, la neu ha complicat l'accés i circulació a moltes de les carreteres de la comarca dels Ports. La CV12 a l'alçada del Coll d'Ares, la CV15 a les vores de Vilafranca, els accessos a la Tinença per la Nacional 232 i l'accés a Vallibona pel port de Querol. A darreres hores de dimecres es registrava un total de 12 litres per metre quadrat d'aigua a Vilafranca que a la matinada es transformava en neu. El cert ja ha estat el protagonista amb temperatures sota zero. La neu, que no ha superat el centímetre de grossària, s'ha gelat provocant complicacions al cas curvà de Vilafranca. La brigada d'obres de l'Ajuntament ha actuat ràpidament per tal de netejar la neu i tirar sal per a desfer el gel de diferents zones importants del municipi. Una d'elles ha estat el Col·legi Públic Blas de Lago, on el pati d'infantil i l'accés al poliesportiu comptaven amb una lleugera capa de neu congelada, una situació que s'ha repetit també a l'Avinguda del Llosar. A primeres hores del dia, la Direcció General de Tràfic prohibia la circulació als camions i als vehicles articulats per nivell roig a la CV15 en el tram entre Ares i Vilafranca. Malgrat les complicacions, no s'ha produït incidents. L'acord d'arbitratge de Madrid ha donat la raó a l'empresa de fomento de construccions i contractes en el seu litigi amb l'empresa pública Aquamed pels treballs de descontaminació del pantà de Flix. El laude arbitral estableix que Fomento de Construccions i Contratas va complir amb el contracte malgrat que faltaven 80.000 metres cúbics encara per acabar de descontaminar. Dos anys després s'espera que la propera setmana es reprenguen els treballs de neteja del pantà. L'ajuntament espera que aquest cop la feina es faça amb la garantia de que s'acabarà. L'empresa pública comet haurà de pagar 1,8 milions d'euros a fomento de construccions i contrates per haver rescindit el contracte dels treballs de descontaminació de Flix. Així ho estableix l'acord d'arbitratge de Madrid que ha resolt que FCC va complir amb les obligacions de dragat i descontaminat, malgrat que es van deixar prop de 80.000 metres cúbics de llots tòxics al fons del pantà. La notícia arriba quan falten pocs dies perquè la nova empresa que té adjudicada la feina, Traxa, comenci a dragar novament el pantà. La draga arribada des d'Holanda ja està fent proves sobre el terreny. L'Ajuntament espera que en el transcurs del 2019 la feina estigui feta i els fans tòxics ja enterrats. Aquest cop són més optimistes també pel que fa a mesures de control ambiental. Tot i així, l'Ajuntament també en posarà de pròpies. Més enllà de les, la data exacta, no tenim cap pressa en que això sigui ja o tardi unes setmanes més. Sobretot el que volem des de l'Ajuntament de Flix és que es faci bé que no hi hagi dubtes sobre la bona execució dels treballs i de que hi hagi una garantia absoluta sobre l'afectació al medi ambient i a les persones que hi vivim a prop. En aquest sentit ho vam anunciar ara fa poc, doncs reeditarem els anàlisis que vam al seu dia a realitzar per part de l'Ajuntament en col·laboració amb en l'OCSIC, el Centre Superior d'Investigacions Científiques, que ens tornarà a fer doncs, uns mostrejos independents per fer un seguiment de que no hi ha afectacions al medi de les persones. Enguany, el govern central ha pressupostat 31,2 milions d'euros en el projecte, que es va tornar a adjudicar a finals de 2017 després d'esclatar el cas de corrupció que involucra Aquamet en el cobrament fraudulent de sobrecostos d'obra injustificats. El cas segueix als jutjats. Aquest dilluns, l'Ajuntament d'Amposta va formalitzar la venda d'una de les cinc parcel·les al polígon industrial de l'Oriola, que l'entitat va posar a la venda a preu assequible per afavorir la implantació empresarial. Es tracta de 3.500 metres quadrats de terreny adquirits per l'empresa Provodelt. En els darrers dos mesos, tres empreses han adquirit sol industrial per implantar-se al polígon de l'Oriola d'Amposta. Es tracta d'una parcel·la de 13.000 metres quadrats i una altra de 6.500 que provenen del BBVA i a un preu que oscil·la entre els 21 i 25 euros per metre quadrat. Compres que s'assumen sumen a la recent adquisició de l'empresa Provodelt d'una superfície de 3.500 metres quadrats que ha decidit implantar-se a l'Oriola per enfortir la seva presència al mercat. Aquesta és una de les parcel·les que l'Ajuntament a la venda a un preu assequible per tal de potenciar i atreure la implantació d'empreses al polígon. I el BBB ha dit és que si l'Ajuntament té 15.000 metres a la venda en, en, a 21 euros, jo l'he de vendre en aquest preu perquè no el vendré per més. I al final això ha afavorit, la proposta de l'Ajuntament ha afavorit que aquells privats que s'han de treure damunt com és lo, en aquest cas el BBVA, s'ha de treure actius, ho ha pogut fer a un preu eh, assequible. Per tant, no és només el preu assequible que nosaltres oferim, és que forcem el mercat privat a que també rebaixi el seu preu, i això és important. L'alcalde Adam Tomàs ha remarcat que una de les apostes del govern ha sigut engegar polítiques actives per facilitar la implantació de noves empreses i crear un nou teixit empresarial, però també ajuda a l'existent que ha sobreviscut a la crisi. Entre aquestes iniciatives destaquen les ajudes a la contractació, polítiques d'ocupació, la cap bonificació en les llicències o la rebaixa de l'IBI. Vinaròs aprova aquest dijous durant el ple ordinari corresponent al mes de gener la nova ordenança del medi rural. Aquest document permetrà regular aspectes com la pastura de les cabres per evitar que entren dintre de propietats privades, la plantació dels tarongers perquè no es faça als marges dels camins dificultant el pas dels tractors o regular el llançament dels purins a l'estiu perquè les males olors no arriben al poble durant la temporada turística. Així ho explica Jordi Moliner, regidor d'Agricultura de Vinaròs. Una ordenança que la vam començar a treballar el 2017, el 2017 ja la vam portar a la Comissió Local Agrari, a través del la Comissió Local Agrari, on els representants, i això és important dir-ho, tots els partits polítics, més els llauradors, ja, ja, ja està la policia local, està la Guàrdia Civil, eh, tenim allí grans gers, tenim els, de, els viveristes, els caçadors, vull dir, un àmplia sector de la societat, ens vam ficar d'acord en fer un nou reglament, una nova ordenança, per intentar pal·lear una miqueta una ordenança molt antiga que teníem, que era molt limitada, no ficava a tots els problemes que teníem actualment i sobretot no teníem una eina sancionadora. D'altra banda, i aprofitant la compareixença, Moliner ha demanat als veïns que en cas de conèixer la localització d'algun pou que es troba dins del municipi i puga estar destapat, o comuniqui a l'Ajuntament perquè puguen actuar. Jo des d'aquí el que voldria demanar a la gent que sàpiga on hi ha un pou és tan fàcil com agafar l'APP de l'Ajuntament, la de Miranós informa, o Miranós incidències, el mòbil, li fas una foto al pou, ja et diu, el GPS et diu on està, això ens ha pregat a nosaltres i nosaltres bé, o anirem a mirar-lo i el sellarem nosaltres o bé li anem a la, consell... a la Hidrogràfica del Júquer on està per saber si és legal o no és legal. La producció aqüícola al Mediterrani es troba estancada. El projecte europeu Medaid pretén millorar la producció i la productivitat de l'aqüicultura de l'orada i el llobarró per fer-la més competitiva i sostenible. L'IRTA de la Ràpita ha reunit els principals investigadors del projecte per concloure l'anàlisi del sector per tal de marcar unes pautes comunes a empreses de 10 països mediterranis. La producció acuícola va aportar més del 50% del subministrament de peixos i moluscs per a l'alimentació humana el 2018, segons la FAO. Tot i que són xifres en augment, la producció acuícola al Mediterrani es troba estancada o amb un creixement poc significatiu. A partir d'aquí va néixer el projecte europeu MedAid. Aquesta és la primera vegada que es fa aquesta valoració del sector de l'agricultura mediterrània amb aquesta complexitat de tota la cadena de valor. És la primera vegada que es fa seccionant-la per espècies i és la primera vegada que es fa àmbit mediterrani. Nosaltres considerem, per em considerar, és una premissa del projecte, que havíem d'abordar tota la Mediterrània perquè tenim països no comunitaris que produeixen aquestes espècies i són molt importants. Per tractar els resultats, a la seu de la Ràpita de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries, IRTA, s'hi han reunit investigadors del projecte. Hem reunit molta informació pues, de 27 empreses de 10 països mediterranis més de 50 unidades de producció. I amb una eina dinámica, dinàmica, interactiva, a l'hora que introdueixen les dades poden tenir un model intercomparatiu de com la informació que ells ens està proporcionant té un efecte paregut a la resta de models de producció que existeixen en el Mediterrani. IRTA ha participat en el projecte amb la coordinació científica i duen a terme tres paquets, la valoració global, la i la integració de dades. El projecte METEIT està finançat pel programa H2020 de la Unió Europea, iniciat el 2017 i amb una previsió de 4 anys de durada, incloent la col·laboració d'IRTA, compta amb 34 organismes de recerca, empreses i organitzacions internacionals de tot Europa i d'alguns països mediterranis no europeus. L'economista Josep Maria Gai de Liébana va estar a l'Auditori Unió Filarmònica d'Amposta per parlar de forma entenedora sobre els reptes econòmics i desafiaments empresarials del 2019. L'acte va estar organitzat per l'Associació d'Empresaris de les Comarques de l'Ebre. Enraonar els reptes econòmics i desafiaments empresarials, veure com està el món i entendre com les empreses s'han adaptat al canvi. Aquests van estar els temes centrals de la conferència de l'economista Josep Maria Gait de Lievana a l'Auditori Unió Filarmònica d'Amposta el dijous passat. Hi ha un estàndard que és diguem, per tothom, que sempre el que tens que fer és seguir el patró i aleshores el tens que adaptar a lo que seria cada una de les característiques de la teva empresa, de lo que seria... Jo crec que estem en un repte important a les Terres de l'Ebre, estem amb un repte important a Catalunya, a Espanya, a Europa, el dia d'avui, i per tant hi ha una mica que veure, que és el que jo explicaré als líders, què és el que fan, com ho fan, de quina manera, per d'aquesta manera poder aprendre. No? Durant la primera part, l'economista va analitzar la situació econòmica i empresarial global. La segona part, Gaire Liebana va revisar l'estat de la situació espanyola i els seus canvis, i finalment va explicar com les empreses han actuat i s'han adaptat davant aquests canvis socioeconòmics que està vivint el món. La crisi no s'ha anat, és a dir, que la crisi va ser l'entrada a un nou escenari econòmic, que estem ara dintre d'aquest nou escenari econòmic i que tindrem aquest escenari pels propers anys. Per tant, vol dir que la situació és complicada. No sortirem ara d'on estem, no sortirem. Estem realment doncs, aquí enfangats i en aquí continuarem. Vull dir, el canvi, el món ha canviat i ens hem de mentalitzar, el que ha de fer és reaccionar davant d'aquesta situació. El conferenciant Josep Maria Gai de Liebana va apuntar que la crisi també és un moment d'oportunitats i cal aprofitar-les. L'acte va estar organitzat per l'Associació d'Empresaris de les Comarques de l'Ebre. El PDeCAT del Canar renuncia a abastir una llista unitària per les municipals després de trobar-se amb la negativa de la resta de partits locals. El de moment únic candidat a les primàries de la formació, Ivan Romeu, no renuncia a fer una llista transversal sota el nom de Junts per al Canar, les cases i el Canar Platja. El Partit Demòcrata d'Alcanar no ha aconseguit convèncer altres forces polítiques per formar una llista unitària per les eleccions municipals. Tot i així, no renuncien a seguir sumant per acabar fent una llista transversal sota el nom de Junts per Alcanar, les cases i el Canaplatja. I deixen la porta oberta a Esquerra Republicana per un possible pacte postelectoral. No van posar quotes, no van posar Eh, condicionats de persones que haurien d'encapçalar de, aquestes llistes. La possibilitat que nosaltres vam donar o vam transmetre és que pensàvem que si aquesta llista unitària s'acabava fent a nivell de, de dels grups municipals, i això ho vam mostrar a la formació d'Esquerra, de, que pensàvem que l'hauria d'encapçalar eh, la formació més votada, que en aquest cas era Esquerra Republicana, en el seu candidat, actual alcalde del Canap. la llista unitària, que no, no és possible, que possiblement el correcte seria que fos de quatre, de cinc partits, no únicament d'un o dos, que llavors seria una col·lisió diferent, obríem l'opció d'un pacte puntual o un acord puntual i estàvem oberts a, a això, en línies en línies de municipi, en línies de país, en el que fes falta. Nosaltres en aquest moment no hem tingut resposta d'això, però entenem que la porta segueix estant oberta. Ivan Romeu és de moment l'únic candidat a les primàries que ha convocat el PdeCat canareu pel pròxim 8 de febrer. Com a cap de l'oposició, Romeu també presenta pel plenari d'aquest mes tres mocions, una per abordar la crisi dels cítrics involucrant totes les administracions i recollint propostes que segons Romeu s'havien quedat en un calaix. L'exalcalde de Mora d'Ebre, Santiago Campos, ha fundat el partit Convergents a les Terres de l'Ebre amb la voluntat de presentar una llista a la capital de la Ribera de l'Ebre per les eleccions municipals d'aquest 26 de maig. L'exalcalde persiu de Mora d'Ebre, Santiago Campos, ha fundat Convergents a les Terres de l'Ebre i defineix la ideologia del nou partit com sobiranista, liberal i social. Després de donar-se de baixa del PDeCAT el passat estiu per desacords amb la línia del partit, remarca que l'objectiu és crear llistes a les quatre capitals de Brenques, Mora d'Ebre, Amposta, Tortosa i Gandesa. No descarten fer-ho a altres poblacions més petites amb les quals ja estan en contacte. Manat de Convergència, però mana de la Convergència convergència, diguéssim, més nacionalista i de la convergència doncs, sobiranista, de la, com... no de la convergència que només soc, no de la convergència només catalanista, sinó sobiranista i nacionalista. Eh, havia, era un millor i pico de vots que la gent votava convergència i convergència va fer molt hem de reconèixer que Convergència va fer molt. Amora va fer l'hospital, Amora va fer el, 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 teatre, Amora va fer la piscina coberta. A la capital de la Ribera d'Ebre, la formació prendrà un nom més local sota l'objectiu de recuperar la capitalitat comarcal i treballar en polítiques d'arrelament per a la gent jove. Campos es mostra crític amb l'actual equip de govern de Mora d'Ebre, lamentant la manca de diàleg. Vol construir una llista que estigui al costat del jovent, que treballi pel municipi i la comarca. Tot i que descarta encapçalar-la, assegura que la impulsarà perquè estigui enllestida per les properes municipals. L'Institut dels Ports de Morella torna a participar un any més en el projecte Com son a l'ESO. Recentment hem conegut que dues de les alumnes del centre han estat seleccionades com a vocalistes de l'espectacle que acollirà Castalla aquest any. El centre de secundària de Morella també participa en el projecte Com són a l'ESO, que va néixer a l'any 2000 amb l'entusiasme d'alguns professors i professores de música valencians que exercien la seva tasca docent a la comunitat valenciana, Catalunya i les Illes Balears. Es tracta d'una trobada anual d'alumnes d'entre 12 i 17 anys i professorat de música d'instituts de secundària públics que conviuen durant quatre dies per realitzar un concert conjunt. La regla d'or d'aquesta trobada és que tot l'alumnat, independentment de la seva formació musical, participi en el concert. Recentment s'ha conegut que les dues alumnes, Candela Escorihuela i Gemma Morralla, han estat seleccionades com a vocalistes de l'espectacle i formaran part del grup Seients Buits. Amb aquest projecte s'uneixen diverses propostes per donar a conèixer tot el que es pot aconseguir amb unes alumnes de diferents condicions socials, culturals i nivells acadèmics mitjançant la música. En aquest escenari, el psicòleg i periodista Jaume Funes va fer unes reflexions de cara als alumnes, professors, pares i mares sobre com educar en l'adolescència, a casa i a l'escola. En aquesta línia, el psicòleg i periodista Jaume Funes també es va centrar en com educar l'adolescència a casa i a l'escola, en una conferència a l'Institut Escola Daniel Mangrané. Una conferència que forma part del cicle per l'EMNA i que es va adreçar tant als pares i mares com als docents i als alumnes. I El que ens costa molt als adults és descobrir de quina manera s'educa, que ja no és la tutela de quan eren petits, que ja no és exactament eh, seguint el que nosaltres direm, que la base de qualsevol relació amb els adolescents és el conflicte, o dir d'una altra manera, intentem educar personatges que ens diran jo ho sé tot, tranquil·la, mama, que jo ho controlo, i a mi no em passa, li passa a l'altre. I aquest personatge que està provant, descobrint, que, que no sap però que ha d'aprendre, que no pot reconèixer que, que és fàcil però que necessita suport, necessita adults, que a vegades es desesperen perquè no saben si han de donar petons, a quina distància han d'estar, si enxegar-los a dides o si continuar al seu costat. Funes ha treballat a l'escola i en diverses administracions i està especialitzat en el món dels adolescents i les seves dificultats socials. Durant la conferència també es va oferir poder comprar el seu darrer llibre «Estima'm quan menys ho mereixi, perquè és quan més ho necessito». Es presenta el manual de primers auxilis als centres de primària i secundària, una guia ràpida per saber què fer i què no fer en situacions d'emergència i urgència sanitària. El manual ha estat elaborat per un equip d'infermeres i infermers de l'Institut Català de la Salut de les Terres de l'Ebre. Aquesta iniciativa s'emmarca dins d'un programa Salut i Escola de les Terres de l'Ebre del Departament de Salut i Ensenyament de la Generalitat. Els centres de primària i secundària tenen a la seva disponibilitat un manual de primers auxilis una guia ràpida destinada als professionals de l'ensenyament per saber què fer i què no fer en situacions d'emergència i urgència sanitària. És un manual dissenyat per un equip d'infermeres i infermers de l'Institut Català de la Salut de Terres de l'Ebre. Se van detectar dubtes i inquietuds per part del personal docent de cara a què fer davant d'una emergència sanitària o d'aquell xiquet que té una malaltia crònica i en un moment donat pot tindre una reagudització dins de l'aula. A partir d'aquí vam creure necessari crear pues, una guia no? que fos de fàcil utilitat i en, en unes pautes molt clares d'actuació, no? perquè són moments de molt d'estrès i per tant com més clar ho puguem tindre, doncs, els hi facilitem la tasca. Aquesta iniciativa és un projecte interdepartamental d'ensenyament i salut que s'emmarca dins del programa Salut i Escola de les Terres de l'Ebre. Un altre aspecte important és el poder impulsar i del departament impulsar totes aquelles iniciatives que tinguem al territori i que en definitiva ens serveixen per a poder atendre i donar una atenció més propera a la comunitat. Som referents al territori amb aquest programa i també hi ha altres que, que pengen de, del programa Salut i Escoles. El manual segueix les premisses de protegir, avisar i socórrer com a passos que s'han de complir en situacions d'emergència i urgència. La guia pretén que els professionals d'ensenyament sàpiguin actuar de forma correcta per tal de minimitzar el dany que se'n pot derivar. Vall de Roures acull un any més el Festival Aragón Negro, un cicle cultural entorn al gènere negre que recorrerà de 9 localitats aragoneses. Les activitats programades per a aquest festival es basaran principalment en herois, erotisme i màgia. Més de 200 cites a les que no faltaran alguns dels escriptors de novel·la negra més importants, que tancaran el seu cicle el 31 de gener. El Festival Aragón Negro uneix literatura, teatre, fotografia, cine i gastronomia al voltant del gènere policiac. La sexta edició del festival acull més de 250 cites pels diferents municipis d'Aragó, a les que no podran faltar els escriptors més importants del moment de novel·la negra. El pasado cap de semana, de Rowres va a acoger el maratón de contes sobre héroes, erotismo y e magia al castillo del municipio y la presentación de la novela Academella. No es como un maratón unir de, uniendo un cuento con otro y somos cuatro narradores eh, con estilos muy distintos. He intentado que fueran para que fuera una actividad fluida. La idea es que la gente pueda ir entrando y saliendo, no que se vayan quedando todo el rato y, y eso, cuentos es muy distinto sempre dentro de la temàtica del Festival Aragón negro d'ste any. Uns dies plens d'activitats on es podran escoltar contes no sols per a xiquets, sinó també per a adults en els que es destacarà la figura del gènere policiac i negre. Si no la has visto nunca, igual sí que cuesta un poquito venir, pero luego la gente que viene una vez a escuchar cuentos le suele gustar mucho. Y los temas también van a ser los del festival, pero dentro de los del festival muy variados, y yo les animo a venir. Aquest cap de setmana a Vall de Roures hi haurà un seguit d'activitats, entre altres, lectures del primer concurs de microrelats Aragón Negro, una tertúlia sobre els herois i mags i l'entrega de premis del primer concurs de fotografia Aragón Negro. Tu tens la clau és una exposició que ens ensenya la importància de conèixer-nos i enfortir-nos per a reduir l'abús de drogues i altres addiccions, una exposició que es troba a la Biblioteca Marcel i Domingo fins al 10 de febrer. En la nostra societat hi ha factors com l'accés a l'habitatge, una feina digna, una adequada atenció sanitària o una comunitat cohesionada que condicionen el grau de benestar personal, la salut i la integració social. Malgrat aquests determinants externs, cada persona disposa de les seves pròpies eines per tenir una vida més plena i saludable i contrarrestar situacions difícils. Un dels fenòmens amb més risc per a les persones és l'abús de les drogues, especialment entre els joves. A l'any 2018, un 75% dels nois i noies de 14 a 18 anys va beure alcohol, un 34% va fumar tabac i un 26% cannabis. Des de Projecte Home han dut a terme una exposició que du per nom Tu tens la clau, una mostra que ensenya com enfortir-nos per reduir l'abús de drogues i altres addiccions. És molt necessari poder ajudar persones que ja tenen un problema d'addicció però la prevenció ha de ser, ha de ser també un altre com aquesta exposició, no? el, el, la clau dels valors, els pensaments, el pensament positiu, eh, les emocions, com poder reconèixer-les, com poder eh, tractar-les no? per tenir una, una millor conducta. Tot això dona, dona eines per poder afrontar d'una manera més correcta eh, la vida no? per poder minimitzar o disminuir el risc de, de poder tenir una, problema d'addicció. En l'exposició es poden veure cinc portes en diferents claus per desenvolupar-se personalment. Les emocions, els pensaments, els valors, els plaers i la comunicació. L'exposició es pot trobar fins al pròxim 10 de febrer a la Biblioteca Marcelí Domingo de Tortosa. La festa de Sant Antoni continua el seu curs. Aquest cap de setmana tindrà lloc als municipis de la Mata, Herbers i Palanques. D'altra banda, altres pobles que ja han celebrat la festivitat han anunciat que ja tenen majorals per a l'any que ve. Sant Antoni farà cap a la Mata, Herbers i Palanques del 25 fins al 27 de gener. D'altra banda, com mana la costum, sols acabar la festa es donen a conèixer els majorals per a l'any següent. En el cas de Forcall ja s'han confirmat que aquesta figura no fallarà en la propera edició. Els nous majorals es presentaran davant de tots els veïns el segon dia de Pasqua. Vilafranca, per la seva part, comunicava amb entusiasme que per l'any que ve també comptarà amb majoralia. En aquesta darrera edició, com no es va comptar amb majorals, sols es va celebrar el dia de les barres, el cap de setmana anterior a Sant Antoni, i els actes centrals. El consistori municipal es va encarregar de l'organització de la festa, però per l'any 2020 la penya de Gollats assumirà l'organització de la festa de Sant Antoni. I fins ací l'informatiu al dia territori sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dijous 24 de gener. Que tinguin una molt bona nit.